comencem ja per la cinquena caixa. Aquesta caixa és una caixa no perquè sigui especial, però és diferent. Serà una pena que els fallos tècnics no s'han pogut gravar, però ens trobem al davant d'una caixa sanganera. Llavors, per algun motiu o altre ens han quedat sense reina o la reina està mal enseminada. Així que, llavors, què farem amb aquesta caixa? Pues, com hem vist al principi del vídeo, hem trobat que en aquesta caixa hi havia reines. Llavors aprofitarem aquestes reines d'aquesta caixa i ho ficarem a dins d'un nucli. Aquella caixa que ja l'hem repassat és un nucli que no tira tan van i llavors l'escombrarem, les obreres que hi hagi aquí que se'n vagin en una altra caixa, ja que aquesta caixa no té futur. No, si ara a la primavera no ha tirat en van, ja no faran tot l'estiu. Així que les comprarem per eliminar si hi hagués la reina. Ficarem la posta i cria de la caixa que han vist reina i ficarem allí el nucli. Llavors, ara fiquem la càmera aquí, agafarem el nucli aquell d'allí, que ja que no ens ha tirat en van, l'escombrarem a la vora de les altres caixes i les abelles sortiran, voldran tornar al lloc, no hi haurà el que seria la seva caixa i s'hauran de buscar la vida per anar a un altre lloc. D'aquesta, com que els quadres ja els teníem marcats, que hi havia les reines, no fumarem per la part de dalt perquè les obreres no vagin cap baix, sinó ho farem per baix perquè ens pugin. I com que amb les pinces han fet una ratlla als quadres que havia criat, que hi havia les reines, ja hem tret directament. Llavors, tots els altres quadres els agafem i els expulsem a dins del nucli. Veus que ja tornen buits d'abella, hi ha una mica d'abella. Si això es fes el dia següent també anaria millor perquè hi hauria molta més abella, però tampoc ens cal tant perquè aprofitarem l'abella que hi ha al nucli, que és sanganera. Una tapa al damunt, traiem la tapa, expulsem i tornem a ficar la tapa, i així, que com més estona estigui tancat, millor. Si un quadre té molta mel, amb compte que a vegades es trenquen. La cria la tornem a ficar a l'esquerra, anem a buscar un quadre estirat de les sanganeres i la ficarem una al costat i una al costat de la fusta perquè l'estirem bé. Ara el tapem i ens anem cap a la caixa sanganera. En aquest cas, el nucli, les abelles que hi hauran velles, que són piqueadores, tornaran a la seva caixa d'inici. Però com que allí hi ha molta abella que neixerà dins i molta abella que no ha sortit mai, se quedarà dins. I tota aquesta abella que veiem d'aquesta caixa tornarà, menys la reina. Llavors, hem repassat aquí per si veiem la reina per casualitat, no ho hem vist, i ens traiem la caixa i introduïm el nucli. Ara al nucli hi ha els dos quadres amb les reines, futures reines que neixeran aquests 2 dies. Introduirem 2 quadres estirats perquè ells puguin replegar mel i un quadre per estirar. Ficarem la cria al costat esquerre, un per estirat, l'altre per estirat a l'altre costat i un per estirar. Llavors tancarem i ara totes les abelles que hi ha allí les expulsarem. Aquí per comoditat ho han fet a l'olivera del davant. Millor diuen que ficar a uns 20 metres o així. Però bueno, una vegada allí ho expulsem tot. Sobretot és important anar en un lloc que no sigui de pas, perquè a vegades se queden pel terra amb agrupacions d'abelles i es xafen. Llavors, en un lloc que no sigui de pas, que no hi tinguem d'anar, ho deixem allà escombrat. Ara veiem que les abelles que hem escombrat ja volen vindre cap aquí dins i totes entren. Alguna de dins sortirà, marxarà a tornar a la caixa d'inici, però moltes se quedaran i moltes amb no res ja neixeran a dins. Hi ha alguna que surt, però moltes tornen cap aquí. És important també, al cap de l'estona, repassar el lloc que hem escombrat, perquè si hi ha la reina, podria ser
que fessin una bola, una agrupació d'això. En aquest cas no ho ha fet, però es vol repassar per la zona on s'ha escombrat. Aquí ho anem a mirar, que no es veu res, ni a l'arbre, ni això, ni algun de petitet. Ho l'han mirat bé, però res. I llavors, doncs mira, tornem a mirar i ja veiem que fan cua per entrar. Aquí veiem les caixes amb els colorets. Fins aquí el nostre vídeo que fèiem amb una caixa sanganera per poder aprofitar les abelles que tenim a dins. No ha estat un gran vídeo, ja que vam tindre problemes amb l'àudio i ho hem tingut de fer-ho així amb veu en off, no és el mateix, que explicacions en directe i tot més pausat. Aquí i ara, pues, a veure si us ha agradat, feu comentaris, intentarem millorar entre altres. Bueno, nois, se sent molt, però fins a la pròxima!